Ja en clau esportiva seguim, perquè el dissabte per la vesprada U Ràdio vam estar al pavelló poliesportiu municipal de Vinaròs, on tenia lloc, després de gairebé 22 anys, una vetllada de boxa, en diferents combats on els lluitadors ja poden accedir a la final del torneig de la Comunitat Valenciana. Un pavelló poliesportiu, el de Vinaròs, en un nombrós públic de les nostres comarques, seguint de ben prop cada combat de boxa organitzat pel Club Boxeo Vinaròs, entre d'altres.